El col·lectiu ecologista GATMA recalca que només a Mallorca hi ha més de 300 camins públics tancats i la majoria amaguen construccions il·legals. I molt vegades darrere una tancada d'un camí públic hi ha construccions il·legals a punta pala. Això ho saps l'administració, però com que darrere de tot això hi ha senyors escassites d'aquesta terra que estan governant ara i governaven fa 200 anys i 300 anys, són els mateixos sempre, l'administració no fa la seva feina. Que facin un decret llei per protegir els camins. Jo com a propietari jo crec que tots en un moment dat de la nostra vida hem fet qualque petita il·legalitat. Fiol ja ha anunciat que després de festes posaran contenciosos administratius a 22 ajuntaments de Mallorca, uns ajuntaments que reben moltes pressions per fer complir la llei. Demanant per què? Quin balde s'atreveix a fer complir la disciplina urbanística a rajatabla? Sortirà de balde. Crec que va ser un poc precipitat donar als ajuntaments competències en urbanisme quan tenen tantes pressions dins el mateix ajuntament. La Fundació Voltor Negre i els propietaris són partidaris de regular l'ús dels camins abans d'obrir-los. Entonces, como no está implementada la regulación, pues estos caminos, muchos de ellos, están cerrados para prevenir de alguna manera el efecto negativo o el impacto que el uso público pudiera tener en ellos. Passen per allà de dins, no saluden, tiren brutó, tiren escombraries, i això no se pot aguantar dins la serra. Amb tot, però, Llobera afegeix que les finques amb camins públics perden valor. No és el mateix que tu tinguis una finca, que no hi passa ningú, i que tu quan tanquis estàs dins casa teva, a que tinguis un carrer que tenia un pas obert, perquè just que hi passin tres o quatre veïnats. De cap manera ja perd valor. Amb el que sí que coincideixen tots és que l'administració local insular hauria de treballar per resoldre la problemàtica dels camins públics tancats. Està empedrat, me lo manco, fins en llet.